Torna l'Audi Padel Series amb més força que mai. Entra ja al nostre portal web i inscriu-te als tornejos de l'Audi Padel Series i viu l'esport com mai. Moltes gràcies als afiliats i afiliades de les Terres de l'Ebre per donar suport a la candidatura que encapçalo com a presidenta de la Vegueria de Terres de l'Ebre. La veritat és que ha hagut una participació molt alta, molt elevada, la qual cosa veu que el projecte de Junts per Catalunya a les Terres de l'Ebre continua estant molt viu. La candidatura està formada per homes i dones que també els dono les gràcies per acompanyar-me en aquest projecte perquè junts ho podrem fer possible.